Aquest és un missatge d'agraïment per totes les persones que han fet donatius al llarg del curs passat a Share the Light. També és per donar una explicació del que s'ha fet amb les vostres aportacions. Hem aportat 800 euros a City of Joy, la casa d'acollida de les Salesianes de Mazabuca. En aquesta casa d'acollida actualment hi ha 31 noies entre 14 i 18 anys, repartides en 3 cases. En cada casa hi ha 10 noies i una mare, i allà és on hem estat passant 15 dies compartint la vida amb totes elles i amb 17 joves dels Salesians de Frankfurt. Aquests donatius, en primer lloc, anaven destinats al Porridge Club, però com que ràpidament va quedar coberta la necessitat de tot un any, doncs des de Frankfurt també recollien donacions, vam destinar el nostre donatiu a comprar material per arreglar una de les cases on viuen les noies, la casa 3. Doncs era molt necessari una intervenció, ja que estava molt deixada. S'han comprat pintura, pinzells, material per arreglar les lliteres, cortines, mosquiteres per les finestres, tema important per evitar la malària, mosquiteres pels llits, candaus pels armaris, clauers per les claus dels armaris, etc. El que no hem pogut acabar durant aquests 15 dies ho faran les salesianes a partir del setembre i ens enviaran comprovants i fotografies de com s'han gastat els diners que hem deixat per acabar. També s'ha entregat tota la roba que ens vam emportar. Les salesianes de City of Joy la repartiran a les noies i la que no els hi vagi bé a elles es donarà a la gent del barri d'acord amb l'assistent social amb qui decidirà qui és la família que ho necessita més. Al mateix temps, s'ha fet un lot per cada noia amb part dels donatius que es van fer a Barcelona. A dins del lot hi havia material escolar, joc d'esquadres i cartabons, desodorants, pasta de dents, raspall de dents, crema hidratant, pastilla de sabó, compreses, gel, xampús. Moltes gràcies a tots. Sense la vostra col·laboració, tot això no hagués estat possible.